que em buscava i volia marxar d'allí. Però jo el vaig estirar cap a una altra habitació. Em moria de curiositat, em moria. Busto! En Sean Penn em mirava! Per un moment em va venir al cap un dibuix d'un llibre de física que parlava dels angles d'incidència i reflexió. En òptica, l'angle d'incidència és l'angle en què una ona penetra en una superfície. La trajectòria de la seva mirada incidia sobre la meva. Em penetrava! Sexe, només sexe amb gent com tu i com jo. Jo no estic parlant de sexe. La mirada de Sean Penn va més enllà. Sexe amb gent sense nom, sense història. Déu meu, Raquel, jo seria incapaç de... Incapaç de... Incapaç de menjar-se una polla anònima. Ho pots entendre? T'estimo, és millor així. Estic segura que és el millor per tots, per tu i per mi. Ai, para ja de plorar! Els nens no ploren! Els nens intel·ligents assumeixen els seus actes. Entens el que has fet? Les nenes no volen, no poden volar, no tenen ales. L'has enganyat. Tu i els teus amics l'heu enganyada. I ara què haig de fer jo? Llavors ja aboquem la llet, la ratlladura de llimona, i tornem a mesclar. Finalment aboquem el llevat i la farina. Prèviament avisats, esclar.